y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. Per la Unió Esportiva Olot tot torna a començar, després de la derrota davant l'Elx del passat diumenge i amb un nou rival per enfrontar-se, el Mairena. Hi ha una altra oportunitat per omplir l'estadi de casa i endur-se el merescut ascens. Joan Agustí, president de la Unió Esportiva Olot, creu que aquest ascens marcarà un punt culminant en la història del club. Jo penso que aquest ascens representa la culminació d'una història en aquests moments ja quasi d'uns 90 anys d'història, 88 exactament. Hi ha hagut 3 títols de tercera divisió, aquest ha estat el quart, hi ha hagut 5 lliguetes d'ascens i si pugéssim jo penso que seria un punt culminant en la història de l'Olot. Això vol dir que s'han fet les coses amb molt d'esforç, amb molta preparació. Pensa que som una junta que fa 8 anys que hi som, és un projecte a llarg plaç. Pensa que vam estar 4 anys a primera territorial i això ens va enfortir, ens va fer valents, ens va fer capaços de suportar moments bons i moments dolents, però també és mèrit de les persones que hi han hagut abans i és un brindis a tota la història de l'Olot. Olot és conscient que cal tornar a donar ànims als seus jugadors i es torna a preveure un estadi ple de gom a gom, amb camisetes vermelles i la iniciativa de les xarxes socials Serem 3.000. El president ha destacat, però, que l'estadi municipal necessita una remodelació i considera que hi ha mancances estructurals que haurien de ser ateses. Penso que el camp és un camp que té limitacions, és una instal·lació que té 58 anys, jo diria que possiblement és l'immoble de l'inventari d'immobles municipals el que s'ha quedat més enrere, pobret, que jo crec que no hi ha ni pressupost dedicat al manteniment, dubto que hi hagi fitxa tècnica, penso que això necessita una remodelació, tant si estem a tercera com si estem a segona B. Això és una propietat municipal que nosaltres cuidem tan bé com podem, però som capaços de netejar-li la pell, de pintar-lo, de posar cadires, d'arreglar la gespa, som capaços d'això, però té uns problemes estructurals que crec que han de ser atesos en algun moment. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.